Molt bona tarda. A mi probablement no em coneixeu, jo sóc el Francesc Domènech, el periodista que ha ajudat el Josep Gomis a fer aquest llibre. I el primer que he de dir és que és un plaer estar en aquesta sala aquí al Centre Cultural, perquè durant les converses que hem mantingut amb Josep Gomis per donar forma a aquest llibre, ell explicava amb autèntica passió totes les gestions que va fer per poder fer realitat aquest centre cultural, la llibreria, i omplir d'activitat aquesta casa durant la seva etapa, que tots coneixeu, de delegat del govern de la Generalitat aquí a Madrid, fins al punt que a un servidor li entraven ganes de conèixer aquesta casa, i sens dubte que la presentació del llibre probablement és la millor manera de fer un primer contacte. El protagonista del llibre és del Josep Gomis. A mi em toca simplement explicar com es va gestar aquest llibre, com l'hem anat construint amb ell. I el primer que hem de reconèixer és que la idea inicial ni és seva ni és meva, perquè al setembre del 2011 l'editor de Cusatània i de Lectio Ediciones, Jordi Ferrer, em va suggerir la idea d'intentar explicar la història de Josep Gomis i de convèncer-lo perquè fes unes memòries. Es diu que, malgrat que el periodisme està en crisi, de fet el que està en crisi és la indústria del periodisme, que és diferent, l'ofici del periodisme té un avantatge, que és que existeixen moltes històries per explicar i sobretot públic disposat a conèixer aquestes històries. I l'editor i jo mateix, com el propi Josep Gomis, provenim de la mateixa zona, del Camp de Tarragona, i la història del Josep Gomis era una de les històries que hi havia pendent d'explicar allà al Camp de Tarragona. El Josep Gomis ha estat, i de fet és encara, el polític d'aquella zona que ha tingut més projecció i durant més temps. La seva molt llarga trajectòria de servei públic no l'ha igualat ningú, almenys encara. Hi havia la idea i feia falta la conformitat del propi Josep Gomis. El mateix dia de la conversa amb l'editor el vaig trucar, ens vam emplaçar per veure'ns l'endemà, li vaig exposar la idea i de seguida va dir que sí, cosa que volia dir que el projecte es posava en marxa. A partir d'aquí van començar a treballar, el llibre és el resultat de moltes hores d'entrevista. Crec que explicar una mica el mètode de treball pot ajudar a entendre què és aquest llibre, que és el resultat final d'una llarga sèrie d'entrevistes fetes durant 9 mesos, les tardes dels divendres. Durant tot aquest temps jo anava a casa seva, durant un parell d'hores parlàvem, dialogàvem, parlava sobretot ell, anava desgranant els records, i això és important, aportant documentació que ratificava o fins i tot algun cop corregia el que anava sortint de la memòria. Amb el material recollit a mi em tocava donar-li forma, anar escrivint capítols, li enviava els textos, el divendres següent els revisàvem, tornàvem a parlar i tornàvem a començar. Alguns dels capítols, també cal dir-ho, neixen directament del dietari del propi Josep Gomis, especialment els que parlen de l'etapa de la delegació de la Generalitat a Madrid. Aquest ha estat el mètode. Val a dir que, suposo que ell ja insistirà en el tema, no són unes memòries que probablement un historiador agrairia. El llibre és un recull de records de la vida pública de Josep Gomis en les diferents etapes que ha viscut des que va accedir a l'alcaldia del seu poble, de Montblanc, gràcies al fet que Manuel Fraga, en la seva etapa de ministre d'Informació i Turisme, als anys 60 es va fixar amb ell després d'haver-lo escoltat tocant l'orgue de l'església de Sant Francesc de Montblanc. Des d'aquesta etapa fins a la delegació de la Generalitat a Madrid, passant per la presidència de la Diputació, per la Conselleria de Governació de la Generalitat, a més en una etapa molt important, li va tocar intervenir en la gestió de la seguretat dels Jocs Olímpics, en el procés de convertir els Mossos d'Esquadra en Policia Integral de Catalunya, va haver de viure les dures experiències relacionades amb els atemptats d'ETA a Catalunya en aquell temps, el de Vic, el de Sabadell, etc., molt durs, o en el final negociat de Terra Lliure.
És un plaer presentar un llibre que, com deia en Francesc, tot i que el títol és La solitud del despatx, i explica una part de les seves vivències, no és memòries, és això, records, vivències, relats d'experiències personals lligades, bàsicament, jo diria que exclusivament, amb la seva vida pública, amb la seva vida com a polític. No? És un llibre en el que m'atreveixo a dir són tan importants les seves paraules com els seus silencis. Hi ha alguna pregunta que després li farem particular de per què alguna persona doncs, diu no ho he entès mai, però no m'he acabat de vindre prou bé. No? Per tant, importants les paraules que diu a partir de la pluma d'en Francesc, perdona, importants els silencis. A mi m'agradaria començar llegint-vos unes paraules que no són d'en Josep, però sí són sobre en Josep, i que estan escrites pràcticament, no, estan escrites a la darrera pàgina del llibre, perquè després ja ve l'epíleg del mateix que escriu el mateix Josep. No? Unes paraules que es pronuncien per part de l'alcalde de Montblanc, no recordo la data, només cal que m'ho miri, doncs el 28 de juliol del 96, quan el fan fill predilecte de la vila, no? De la vila de Montblanc. I l'alcalde és l'Andreu Mallaio, que no és una persona de Convergència i Unió, que és una persona d'una altra opció política, d'Iniciativa en particular, i diu el següent d'en Josep, quan públicament doncs, suposo que li entrega el títol de fill predilecte. Diu, d'en Josep Gomis se'n pot dir de tot i més, però ningú li pot negar la seva fidelitat i estima a Montblanc i la seva gent. De família humil, que vol dir pobre, sense pare als 5 anys, Josep Gomis és fill de la misèria econòmica, cultural i política del franquisme autàrquic dels anys 40 i 50. Josep Gomis fou l'alcalde dels anys 60 i 70, l'alcalde de tota una generació. Per als montblanquins, Josep Gomis és simplement l'alcalde, l'alcalde per antonomàcia. Per a ell, ben segur, no hi ha hagut cap altre càrrec que més li hagi plegut i del que se senti més honorat que l'alcalde de Montblanc, que l'alcaldia, diria jo, de Montblanc. A les darreries dels anys 50, Montblanc era una vila somorta, sense vitalitat ni tren per afrontar els nous temps marcats per la modernització urbana i industrial. En aquest context, Josep Gomis fou el símbol d'una nova generació que volia canviar les coses, si més no de renovar l'estat de coses present amb un projecte de futur engrescador. El suport popular assolit per Josep Gomis en les múltiples i diverses contestes electorals en què ha participat d'ençà la democràcia ha fet perdonar, si la paraula es preguntis, amb escreix el pecat original del seu passat franquista. Josep Gomis no renuncia mai a la seva catalanitat tot seguint l'exemple de mossèn Ramon Muntanyola i la consigna, de la qual en parla en Josep al llarg del seu llibre, del seu admirat Josep Maria Poblet, que jo vaig tenir l'honor de conèixer com a diputat d'Esquerra Republicana al Parlament de Catalunya. Consigna que era la següent: sigues fidel sempre a la terra on has nascut i a la llengua apresa dels llavis de la mare. Josep Gomis, deixin-m'ho dir, en un to més personal, ha estat un adversari del qual he après molt, i molt especialment que cal ser generós en l'elogi i mesurat en la crítica. Josep Gomis ja és des de fa temps en el paradís més anhelat d'un servidor públic, que no és l'altre que el cor dels seus convilatans. Ja podria acabar. Ja ho hauria dit tot d'en Josep Gomis. Les paraules d'en Mallaio reflexen no només el que diu el llibre, sinó el que jo conec de l'amic, que me'n sento orgullós, d'en Josep Gomis, del polític, etc etc. Vull, però, encara abusar de la vostra paciència i especialment avui de la del mateix Josep, perquè ja he dit que no es troba prou bé. Talla'm quan calgui. En el píleg diu una cosa que m'ha semblat oportú subratllar. Diu, he procurat sempre veure i sadollar-me d'amistat i estima amb tothom amb qui m'he relacionat. Jo m'hi he relacionat amb en Josep, perquè he compartit la condició de diputat a Madrid. Encara recordo el dia del meu acomiadament com em va regalar, com es diu això dels bisbes? Un solidari dels bisbes, de Múger de Cristià. Ell sempre és un senyor que sap estar al seu lloc, però al mateix temps té un humor d'aquells britànics, però al mateix temps molt i molt carinyós. Per tant, bé, jo he viscut amb ell, i per tant sé que quan ell diu això he procurat sempre veure i sadollar-me d'amistat i estima amb tothom amb qui m'he relacionat, és veritat. No és paraules buides que un pot escriure per quedar bé a l'hora de posar l'epíleg final en un llibre. És veritat, en dono fe. Per tant, aquest és en Gomis. Què se'n desprèn, i ara ja interpreten Duran, de la lectura del llibre d'en Gomis? De fet, ho podia afirmar sense llegir el llibre, només per la coneixença que en tinc d'ell.
se'n desprèn una voluntat de servei com a constant, com a nord de la seva brújula. Jo tinc un llibre titulat Voluntat de servei. I quan tant es critica avui a la política, sempre explico que hi ha milers, no centenars, de polítics, especialment en l'àmbit municipal, no exclusivament en l'àmbit municipal, que no els mou altre motiu que la voluntat de servir al seu poble. Doncs això és en Josep. No només quan va ser alcalde, o no només quan era regidor, sinó al llarg de la seva dilatada vida política, voluntat de servei. A més, conec els seus sentiments i compromisos que van més enllà del que és la persona, sinó de la dimensió, diguem-ne, religiosa de la persona. Hi ha un sentit comunitari en el llibre i en la vida d'en Josep Gómez. Ell es compromet amb la gent perquè creu en la comunitat, creu en el bé comú, i per tant d'això en fa el fil conductor de la seva vida política. Per a mi és el primer tret a subratllar de manera molt marcada, no del llibre, reitero, el llibre el que fa reflexar una part de la vida d'en Josep Gómez, de la part pública de la vida d'en Josep Gómez. Una voluntat de servei insobornable. S'ha parlat del franquisme, ja en parlaré jo també, i tenia oportunitats de ser sobornat, i ell aquesta voluntat de servei en tot moment la va mantenir insobornable. En Josep és a la vegada un apassionat de la vida política, i si m'ho permeteu, és un apassionat de la vida. Ara ja em trobo millor. Quan, això ho saben tots vostès, no? Quan l'amistat és bona, sempre és molt generosa amb els adjectius i els qualificatius. No? No hi ha coses negatives. Algú va dir que la bona amistat no sols és correspondència material entre l'esperit i la matèria, sinó que és l'últim extrem de la perfecció que lliga els humans. Allò que és més difícil és ser bon amic. I jo ell ho ha dit, i a més jo ho corroboro, jo he sentit sempre una amistat, un lligam especial amb en Josep. Ha estat des dels dies que érem diputats, ell cap de llista per Lleida, jo cap de llista per Tarragona, i fèiem aquells mini-mítings al mini-estadi, en realitat no estàvem aprenent tots, doncs que ens unit sempre. No hi ha hagut mai un dubte, mai de la vida. I jo li agraeixo moltíssim les paraules que ha pronunciat i que s'hagi, m'honora, que hagi volgut presentar el llibre. No? Passa moltes tardes. Hi ha una cosa que ho simplifica, el llibre. Ara els hi explicarem. Jo des que el primer dia que vaig ser alcalde, que començo el llibre d'aquesta manera, que dic, em trobo sol al despatx i dic, i ara què? No? Aquesta és la solitud, no? I ara què? Llavors vaig fer una cosa que l'ha anat continuant, que és cada dia de la meva vida he pres nota de la persona que he conegut, de l'anècdota que he viscut, de la història, del desencís, del desengany, de l'alegria. No? Per tant, a Francesc sap que si em dius 14 de febrer de 1978 vaig amb una llibreta i allà hi ha el que va passar aquell dia. Per tant, això ho fa molt fàcil. De tal manera que ara el material que hem acumulat per fer això, perquè com esclar volíem recollir amb 200 pàgines històries de la vida política com a alcalde, com a president de la Diputació, com a conseller de Governació, ha quedat tant de material que ara estic fent, i l'acabarem amb en Francesc, un llibre que diu 17 anys d'alcaldia, la transició. No? Com vaig viure aquells moments abans i aquells moments després. Un altre després en vindrà, que són 24 anys a la Diputació, la transformació de Tarragona des de la Diputació i bueno, el que eren aquelles diputacions. Ho dic en el llibre. El primer acord que prenc com a president de la Diputació, que proposo un ple i s'aprova per unanimitat, és la desaparició de les diputacions. Novembre-octubre de 1980. Encara hi són o no? Sí. I després em vindrà un altre que dirà 5 anys de governació, perquè el tema de DETA i de Terra Lliure, hi ha coses per explicar i m'han quedat petites, no? Les pàgines, i, no sé, i crec que és interessant. I després vindrà l'últim, segurament aquest serà més interessant encara, que diu 10 anys en la vida i corte. Els 10 anys que vaig ser delegat, que vaig disfrutar moltíssim. Jo els dic de tot cor, són cada moment de la meva vida, jo l'he viscut d'una manera que m'ha semblat que era el millor, de manera que els hi puc dir i no s'ho prenguin malament. No? Ara estic visquent d'una manera que penso que mai com ara, o sigui, soc feliç, no? Estic en pau, estic en pau.
Però els 10 anys de delegat del govern a Madrid van ser extraordinaris. Els explicaré. Primer perquè ens va permetre començar a crear coses, no? La llibreria Blanquerna, llibreria catalana, el carrer Serrano, barri de Salamanca, no? Bueno, i un acte cultural cada setmana i la presència d'autors catalans i d'exposicions, etc. La creació del Premi Blanquerna, aquest premi que va començar amb Lazo Carreter i vam acabar amb el pare Martín Patino i mentre estan l'Adolfo Suárez i l'Herrero de Minyón, etc. No? Us en recordeu? Les festes de Sant Jordi i aquelles festes multitudinàries al Palacio de Cristal o la Fira de Madrid amb 3.500 catalans de Madrid. No? Bé, i després jo em vaig sentir molt reconfortat sempre, vull dir, els amics i l'Ignasi n'és testimoni. No? Jo no vaig tenir, amb 10 anys no vaig tenir un moment dolent. És que jo no recordo si ara em fessin dir, els 10 anys que vas passar a Madrid, hi va haver alguna... No, no, a la delegació, amb els funcionaris, els treballadors, el clima era un gran clima, però a més els actes... Escolta, jo ara ho he d'explicar moltes vegades. Dic, escolta, miri, als actes de Blanquerna hi venia l'Esperanza Aguirre i el senyor Garzón. I a la llibreria venien a comprar llibres el Calvo Sotelo, el senyor Morán i algú més. No? Eren altres temps, no? Eren altres temps. Eren temps en què... jo ho he recordat aquests dies i el dia que me'l va presentar el llibre el president Pujol, li vaig recordar que li vaig dir, president, què vols que faci a Madrid? Sí, tinc escrit, eh? I el president Pujol em diu, mira, hem de trencar aquests estereotips que hi ha. Els hem de trencar. I aquests estereotips han funcionat històricament perquè no ens coneixen prou. Has de fer tot el possible perquè ens coneguin. I si ens coneixen, aleshores tot serà molt millor. No? D'aquí van néixer aquelles exposicions, Catalunya Tierra de Acogida, Catalunya no sé què, que van passejar per tot Espanya. Sí. Ara, des de la distància, avui fa 11 anys i 25 dies que vaig deixar la delegació de Madrid. 11 anys. Eh? Sí, i perdonin que trenco, i faig un parèntesi. No? Hi ha una cançó algaresa que els recomano. A l'Alguer hi havia, que es va morir fa uns anys, un gran poeta catalanista, catalanòfil, perdó, que es deia Pasqual Escano. I aquest va muntar una coral marinera que cantava en aquell català del segle XVI, no? Preciós. I hi ha una cançó, em comprometo a enviar la Blanquerna perquè la puguin reproduir, que diu, passen els dies de la nostra vida com a gotes de rosada que es desfan a la calor del primer raig de sol de cada dia. Passen els dies de la nostra vida i en les últimes gotes de rosada, les últimes, només hi trobaràs l'amistat que hagis donat, els amics que hagis tingut, l'amor que hagis donat. No?